nosaltres som la Sandra i la Gala, dos alumnes d'aquí de l'Autònoma que estem participant al projecte Chat Plus de la FAO. Estem avui a la comunitària informant a la gent sobre la mutilació genital femenina. Una de les coses que més ens han preguntat és sobre si aquesta pràctica és tabú al país on es practica. Cosa que ens va sorprendre moltíssim a nosaltres aprendre que no és un tabú. I també el fet de que es practica a uns 30 països del món i no solament a Àfrica. Avui hem pogut veure que aquest tema és un tema que interessa molt i a nosaltres també ens va passar quan ens vam començar a informar i és per això que volem continuar fent activisme.